finales de los 90, en la UPC se cambiaban los ordenadores cada 3 años. De forma que un grupo de voluntarios decidió que había que tratar de darles una segunda vida a esos ordenadores y voluntariamente intentaban repararlos y buscaban a quien donárselos. En el año 2003 convertimos ese voluntariado en un programa oficial y desde entonces trabajamos como programa UPC Reutricha. En el año 2006 comenzaron a trabajar ya de forma rutinaria varias asignaturas de la Facultad de Informática haciendo sus prácticas con nosotros. Y actualmente tenemos 4 asignaturas de la Facultad de Informática y 2 asignaturas de la Escuela de Telecomunicaciones que hacen sus prácticas con nosotros en unas jornadas que hacemos 2 veces al año. El programa consiste en que recibimos ordenadores que la UPC sustituye por otros ordenadores más modernos y también recibimos ordenadores de empresas que también los sustituyen. Estos ordenadores los ponemos a punto, les instalamos un software libre, un Linux generalmente, y software de oficina. Si no funciona, los reparamos. Todo este trabajo lo hacen estudiantes de la Facultad de Informática de Barcelona y de la Escuela de Telecomunicaciones, de forma que generamos aprendizaje-servicio. Es decir, los estudiantes aprenden porque hacen prácticas de las asignaturas con nosotros, mientras que dan un servicio a la sociedad en cuanto a que estos ordenadores terminan en entidades del tercer sector para que puedan utilizarlos. Son entidades que no tienen normalmente recursos y les va muy bien el que podamos cederles todas estas máquinas. Desde que empezamos el programa han participado en estas jornadas unos 3.700 estudiantes y este mes hemos llegado a los 2.000 ordenadores entregados a entidades. Desde el punto de vista de los estudiantes, ellos descubren como un mundo nuevo, porque están dentro de un mundo muy técnico en la universidad y ver que de repente pues tienen la posibilidad de contactar con entidades y que parte del trabajo que hacen en sus prácticas termina siendo útil para entidades que muchos de ellos ni siquiera conocían. Y para la universidad es importante porque las jornadas y el programa Reutricha en general es una forma de revertir a la sociedad parte de la inversión que la sociedad hace en la universidad. La Universitat Pompeu Fabra, dins de les seves línies estratègiques, inclou el compromís social i la igualtat. Una de les eines per incorporar aquest compromís a la docència és el pla d'ajuts a la innovació docent. Entesa aquesta innovació docent des d'un marc ampli, també com a innovació social. Un dels eixos transversals i estratègics d'aquestes convocatòries era justament això, que es fomentés el compromís social i en aquest cas a través de la implementació en el conjunt de l'assignatura i per tot l'alumnat que hi participa de la metodologia d'aprenentatge i saber. Es va valorar molt positivament perquè d'una banda permet aprendre en contextos autèntics i aplicats, a donar servei a les necessitats de la societat, posar la mirada també en la vulnerabilitat que hi ha a l'entorn i establir sinergies entre el que és el món acadèmic i el que és el món real. En el cas concret de l'assignatura de comunicació publicitària, que és una assignatura integrada en el grau de comunicació audiovisual, l'objectiu final de l'assignatura és que l'alumnat hagi fet una campanya de publicitat d'acord amb una entitat del tercer sector, per la qual cosa el primer que han de fer és prendre contacte amb el tercer sector, la plataforma del tercer sector de Catalunya, i a partir d'allà decidir com treballar i dissenyar aquesta campanya. A nivell metodològic, el que representa és que després d'unes sessions en les que de manera tradicional transmeto els coneixements que necessiten saber pel disseny d'una campanya, ràpidament ja estem treballant en el projecte concret que cada grup d'alumnes ha decidit treballar i això ho farem dins de l'espai de les tutories. Per tant, el que aconseguim d'aquesta manera és que l'aula surti del format aula i vagi al carrer amb una demanda real que no construeixo jo, ni tan sols construeixen els alumnes, sinó que és aquest client, aquesta entitat, el que els diu jo necessito de vosaltres això i vosaltres m'heu de donar aquesta resposta.
com a resultats només podem estar plenament satisfets del que representa. Com a docent, perquè implica una modificació d'aquesta relació tradicionalment asimètrica, perquè passo a ser mentora i tutora de 22 projectes en aula en funcionament. Per l'alumne, perquè acaba desenvolupant allò que rep en la teoria o acaba traspassant a un aspecte totalment aplicat, que a més se podrà endur quan surti de la carrera universitària i ho podrà presentar en el món professional. I per les entitats que obren de manera massiva les seves portes perquè reben un suport i un ajut inesperat des de la universitat i a cost zero per totes bandes. Així, d'aquesta manera, definitiva el que estem realitzant i del qual estic summament satisfeta és que aconseguim apropar la universitat a la societat.